Des d'Esquerra Republicana reclamem 3 punts molt importants per la seguretat a la nostra ciutat. Primer punt, la cessió del solar ubicat al polígon Les Gavarres, on hi havia la comissaria dels Mossos d'Esquadra, a la Generalitat de Catalunya. Així, la Generalitat podrà reobrir aquesta comissaria amb més de 100 Mossos i tot el que són els agents rurals. Segon punt, accelerar el compromís, l'acord adquirit per l'anterior govern republicà en fer la comissaria mixta aquí, al centre ciutat, a la plaça Imperial Tàrraco. Molt important per la seguretat al centre ciutat i tindrà una policia més pròxima on la gent pugui anar a la seva comissaria d'una manera molt més fàcil. Tercer punt, insistir amb la policia de proximitat. La policia ha de passejar més, ha de patrullar més per les nostres ciutats, tant del centre ciutat com dels nostres barris. La gent ha de poder conèixer la seva Guàrdia Urbana i la Guàrdia Urbana conèixer el seu ciutadà. Per tant, tornem a reclamar la insistència de que la policia sigui veritablement de proximitat.